anem a menjar-nos la vida. Avui, com no i com cada dijous, ens la mengem a gust al costat de la sommelier. Sandra Arbó, bon dia, Sandra. Molt bon dia, bon dijous. Bon dijous, què tal, com estàs? Doncs molt bé, moltes ganes d'estar aquí, seguir menjant-nos la vida. Molt bé, perfecte. Nosaltres ja fent esport, ja ens vas dir totes les coses bones que passen per fer esport i estem, doncs, fent esport sense parar, amb agulletes. Bé, està bé, a veure, no ens passem, no anem a l'altre extrem, que es forma part això del ser humà, eh? Anar d'un extrem a l'altre, sí. Compte, a poc a poc, poc no, a poc. Però les agulletes és com el per què el cos voleu reaccionar així? Per què m'ho agraeixes d'aquesta manera, no? No, va dir, jo no sóc experta en agulletes, sí. Però evidentment és un procés d'adaptació. El que passa que compta, eh? Compta, perquè quan ens passem, no ens hem preparat, és que ens podem fer mal. I a més que l'esport, també l'exercici físic, pot ser un estrès pel nostre cos. Molt bé. De fet, hi ha vegades que si ens passem molt, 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 pot aparèixer febre. Ja. A l'interior de l'esport, perquè hi ha moltes rotures fibrilars. I compte, perquè és que de veritat jo estic molt acostumada a acompanyar persones que van d'un extrem a l'altre, s'han de fer poquet a poquet. I ens anem adaptant. Doncs poc a poc, això ho farem. Poc a poc ens adaptarem. Avui com continuem? Avui parlarem, bueno, crec que és important parlar també d'una situació que m'estic trobant, i és que hi ha moltes persones que bé porten un temps tranquil·les amb l'alimentació, amb els seus hàbits, porten una estabilitat, i de sobte l'ansietat pel menjar o una desorganització amb els seus hàbits apareix. Mm-hmm. Clar, jo normalment el que rebo, perquè és el tipus de persones que acompanyo, són persones amb alteracions de la conducta alimentària. Mm. I el que rebo, doncs, són persones que se'ls està alterant aquesta alimentació. Però clar, no només se'ns altera l'alimentació. Mm. Sí? Normalment ve amb un pack. Mm-hmm. O sigui, un pack de desregulació. Molt bé. Val? Però quan ens focalitzem en el que ens preocupa, només veiem allò. No? Per exemple, doncs això, les persones que acompanyo, és que m'ha tornat a aparèixer l'ansietat pel menjar, o els afartaments, els picotejos. És aquest retornament, no? Aquest retornament en aquells hàbits en el que sí. Doncs, estàvem convivint i que ho havíem netejat una miqueta i torna a sortir, no? Exacte, però si ens posem a mirar, no només és l'alimentació, també doncs, segurament estem dormint malament, estan a uns nivells de tensió, de rigidesa muscular, també fa mal l'esquena, també possiblement estan amb pensaments agitats i obsessius, possiblement estan tenint més discussions a casa o amb companys de feina o companyes, sí. No? Molèsties gàstriques, no? Que apareix quan l'ansietat i l'estrès apareixen molèsties gàstriques, desajustos a l'hora d'anar al bany, fatiga, cansament, irritabilitat, tot això és el PAC. Sí? O altres conductes, perquè hi ha persones doncs, que potser comencen potser han deixat de fumar i comencen a fumar, o fumen més. Sí. Sí? O persones que de sobte doncs, estan notant que estan prenent doncs, una cerveseta cada dia, o potser dos, no? I estan augmentant el consum d'alcohol. O persones que s'estan ficant més a les apps de compra, o a les apps de cites, o el que sigui, doncs són conductes compulsives, sí? Molt. Vull dir, que aquí, encara que jo avui parli de l'ansietat per menjar, hi ha moltes altres coses que poden aparèixer, i això té a veure amb què ens hem desestabilitzat, ens hem desequilibrat, algú ens ha passat, algú ens ha passat, i el nostre cos ho està expressant. I pot ser, per exemple, amb ansietat pel menjar, però també pot ser sense que estigui derivada al menjar, però hi ha ansietat. Llavors, algú ens ha passat. Molt i el que solem fer és enfrescar-nos a criticar-nos, sí. Perquè estic així, o ja hi torno a ser, en comptes de poder obrir una mica aquesta mirada i dir, és que si m'està passant això és que alguna cosa m'ha passat. I és alguna normal en el nostre camí, sí? Sí. I llavors no ens defineix a nosaltres mateixos qui som, tampoc no defineix el nostre progrés ni tampoc invalida el que hem fet en el passat. És que moltes persones em diuen és que ja està, ja no he aconseguit res, no? Entrem en aquests pensaments catastrofistes i d'autoflagelament i d'infravalorar i tirar pel terra tot allò que hem fet fins ara.
Sí? Llavors, sí. Dic, si torna a aparèixer una desestabilització amb el que sigui, és important que veiem que un dia de sol no fa estiu. Sí? Que ens estigui passant ara no vol dir ni que segueixi passant, ni vol dir que el que hagi passat en el passat no hagi servit per res. Simplement, què està passant aquí i ara? I la proposta és que puguem utilitzar això que ens està passant com una orientació o com una... Li dic, tinc jo la metàfora de com una brúixola per que ens pugui orientar cap a cuidar-nos, cap a veure què ens passa, què ens ha passat, que ens pugui orientar-nos inclús a arropar-nos, no? Que no sé com es diu en català. A tapar-nos, no? A abraçar-nos. A donar-nos calor, sí. A escoltar-nos i no el que fem, a flagel·lar-nos, a enfadar-nos amb nosaltres mateixos i al final és fugir de nosaltres mateixos quan en realitat el que necessitem és tot el contrari. Necessitem dir, val, m'està passant alguna cosa, estic alterat o alterada, se m'estan alterant conductes que no vull que passin, però m'estan passant, anem a veure què m'ha passat. Llavors, clar, però l'important és donar-te compte que t'està passant. A molta gent suposo que hi ha un moment que no t'estàs donant compte que estàs una tragada o menjant compulsivament o fent actes compulsius. Ha d'haver-hi un punt en el que t'has de donar compte que estàs tornant. Sí, ens solem donar compte, però el que passa és que ho tenim tan associat a una manca de voluntat, a un fracàs personal, sí, que no ens donem compte que això és un indicador de que alguna cosa està passant, que és aquesta la mirada que jo proposo. O sigui, normalment sí, hi ha vegades que estem tan agitats que potser no ens estem adonant que estem més compulsius en altres coses, però, per exemple, les persones que jo acompanyo, sobretot quan estan a meitat de procés, quan comencen a tenir més conductes alterades amb el menjar, i tant que se n'adonen. El tema és que es culpen elles mateixes. Vale. I ja l'he tornat a fastidiar, i això què fa? Talla tota possibilitat. Que et rendeixes. Sí, i no ens dona l'oportunitat d'utilitzar això per cuidar-nos. Perquè en realitat, quan l'ansietat pel menjar, qualsevol conducta alterada torna a aparèixer, sí, és perquè doncs, potser hem acumulat molt estrès, com hem parlat en programes anteriors, de l'impacte que té l'estrès. I no ens n'hem adonat, d'això sí que no ens n'hem adonat. Sí? El moment que la pila es descarrega, sí, i ja no tenim capacitat de fer front a l'estrès, llavors ens desbordem i comencen a aparèixer els símptomes. Sí? O, per exemple, han faltat cures bàsiques, com és, per exemple, el dormir. Que ara vam estar parlant dels primers programes de temporada. L'important és dormir bé. Clar, i no ho tenim en compte. I quan, de veritat, quan les persones es donen compte que tornant a posar uns hàbits de descans adequats, i dormint entre 7 i 8 hores de bona qualitat, tot millora. És que diuen, com pot ser que no m'han hagi donat abans, que com no fàcil que era, no? I és que no ho tenim en compte. Molt és veritat que amb els hàbits que tenim de vida, que és doncs, arribar tard a casa, sopar tard, l'únic temps que tenim, i més si hi ha nens, és a partir de les 9 de la nit i després són sopes, et queda res de temps. Clar. Com t'hagis d'aixecar a les 6, és que no tens temps per tu. Doncs això ho complica. Perquè és allò que has d'una mica, que ho hem parlat jo, no? has de triar, de tenir una mica de temps per tenir una mica d'oci i la salut, no? I potser que molta gent no es dona compte que sí que té temps per ell mateix, però no ho veu? Sí, sí, hi ha casos. Hi ha casos que sí. És a dir, intentar, sense voler, inconscientment, no veure, diu que sí que tens moments per a tu. El que passa és que potser organitzativament o alguna cosa no veus, no t'has d'agobiar. Sí, o no ho veu, o sigui, o ho veu i no ho agafa, o no ho veu, o ho veu i no es dona el permís de tenir aquest temps, per exemple, perquè hi ha persones que sí que se n'adonen, però potser doncs, tenen aquesta creença de que donar-se temps per un mateix és egoista, sí? Que hauríem d'indagar una mica més. Però sí, hi ha casos i casos. I sí, jo em trobo moltes persones que realment van amb un ritme molt elevat durant el dia, amb molta feina, amb moltes responsabilitats, i arriben a la nit, que és l'únic moment per ells mateixos, i aquí sí que és... Quin conflicte, no? Què trio? Conflicte de necessitats. Sí. De poder una mica de tenir aquest temps de gaudi, d'oci o de dormir. Sí? Perquè quan ens aixequem una miqueta més tard,
ja no és tan important perquè pots flexibilitzar, però quan la feina et reclama o els nens i t'has d'aixecar 5, 6 o 7, són hores difícils, eh? Jo molt, molt. Perquè et queda molt poc temps per la nit, eh? Mm-hmm. Que sí, que és veritat. O sigui, saber organitzar-se en aquest sentit, sí, saber trobar. Aquí jo sí que diria que si l'ansietat pel menjar o conductes alterades, noteu que esteu molt desbordades, aquí prioritzeu entre setmana almenys el temps de descans i quan us reguleu una mica feu un 50-50 i al cap de setmana dediqueu tot el que pugueu a l'oci, però entre setmana focalitzeu-vos en reparar i fer una higiene de son. És que la veritat és que és la cura. És important, és important. És el primer graó. Sí. És el primer graó de la salut. Si algú em digués quin hàbit triaries, l'únic, si només tinguessis un hàbit, el descansar adequadament. Sí, dormir. Abans que l'alimentació, eh? Sí. En tot cas, estàvem parlant, no?, d'aquelles persones que s'angoixen quan veuen que, o que creuen que han tornat a recaure amb aquells hàbits. Que molta gent, suposo que es deu pensar, molta gent diu, pues ja em rendeixo, he caigut, no? És un símbol de rendir-se. Sí, és allà, ja potser, que aquesta línia que has de dir, no t'has de rendir. Pots continuar, no? Clar, és depèn de tu com gestionis aquestes situacions. Que això et donaria per un altre programa, que mira, pot ser en pròxims programes, estigui molt bé de com gestionem aquestes caigudes, perquè depèn de com tu gestionis, dictarà el que passi després. Moltes persones em diuen que això passa això, se senten fracassades i es rendeixen i perquè diuen que ja han tornat al principi o abans del principi. No? Amb el que m'ha costat, no? És com allò que estàs fent una figura de Legos. I per currada que t'ha costat molts de dies i al final allò, aquella fitxa que sense voler la treus i cau tot, és com dir, ala, el que m'ha costat una altra vegada muntar, no? Uf, tinc que tornar a pujar a la muntanya. Quina bona metàfora. M'encanta i te l'agafaré. Llavors, sobretot en aquest estat, no prenguem decisions, que és, ja ho he dit en alguna altra ocasió. Perquè ens dona la sensació que tot és catastròfic, que el món és molt difícil, que prenguem decisions no acertades. I és el que dius tu, que és quan te parles malament més, no? Clar. T'acau la fitxa, me cagis la mat, per què l'has ficat? És que ets tonto, Jordi, per què has posat allò, ara t'ha caigut, i ara ha tornat, és que no... I comences a retroalimentar-te i a culpar-te, no? Exacte, i nosaltres ho veiem com una caiguda de tota la construcció de l'ego. Però no és així. Quan ens passa alguna cosa així i tornem a manifestar conductes o ansietat, perquè alguna cosa ha passat, és com si l'última fitxa de l'ego s'ha caigut, només l'última. Però no es cau tota la construcció. Però aquesta és la sensació, eh? Sí. I això és el que fa que ho enrendim, o això és el que fa que no sortim d'aquest cercle viciós. Llavors, això és com... Si anem caminant per un camí i ens tropecem, caiem, seguirem en el mateix punt. Potser hem fet un passet enrere, però no tornem als 100.000 quilòmetres de quan vam començar. I això és com ho gestionem. Sí? Llavors és, sobretot, veure que només ha estat una situació del camí, ens hem trobat un obstacle i veure què està passant. Una de les coses que pot estar passant, a part del descans, a part de l'estrès, és que potser no estem menjant tot el que necessitem. I m'hi trobo amb persones doncs, que s'estan alimentant poc perquè no han tingut el temps, o poc perquè sí, s'estan restringint una mica perquè ve l'estiu vinga, va, doncs si menjo una mica menys, ja. I de sobte el cos diu que pren el control i vinga, anem a menjar i amb molta fam. I no és que sigui, ansietat, és que és gana. Sí, perquè hi ha moltes persones que diuen és que m'ha vingut l'ansietat. No, és que és gana, és fam, és que tens gana, perquè és que estàs menjant poc. Hi ha persones que ho fan, ja et dic, aquesta restricció de forma conscient o inconscient. Doncs persones que això han estat estressades, que a més es retroalimenten, totes aquestes coses, estan estressades o van amb molta feina i de sobte mengen qualsevol cosa o salten àpats i en els àpats següents no compensen aquests àpats, perquè si tu al final fas dos àpats al dia però prens tot el que necessites amb quantitat i qualitat, no importa. Clar. El problema és que quan ens saltem àpats i després els àpats següents no fem ni quantitat ni qualitat. Llavors aquí anem amb carència. I un dia el cos dirà, vale, dos dies, bueno, el cos s'adapta, però el tercer dia et menges la nevera, la despensa i la teva dona o marit, tot el que hi hagi per davant. Sí. I clar, i dèiem, és que
ja m'ha tornat a aparèixer l'ansietat pel menjar. No, és que és gana, és que és fam, sí? Després, una altra cosa que ens pot passar és que per lo que sí, doncs aquella setmana o aquells dies, doncs ens ha passat alguna cosa, hem tingut algun conflicte o ens ha passat alguna cosa a la feina, algú, hem tingut un record, una situació que ens ha activat, ens ha disparat memòries que se li diuen memòries traumàtiques. Sí que això ja ho vaig parlar la setmana passada amb l'esport, que ens pot passar en qualsevol àmbit. Llavors, aquestes memòries traumàtiques, com que són memòries que s'acumulen en el cos, en el nostre sistema nerviós, no venen amb records. No venen amb imatges, per tant és inconscient. I jo el que sento és que el meu cos s'agita, sento molta ansietat, em sento nerviós, em sento tens, però no li dono, no li puc relacionar amb res que estigui passant en el present. Perquè possiblement en el present no ha passat res o no ha passat res tan greu i tan que sigui justificable la reacció que jo he tingut. Però sí, si aquesta cosa que m'ha passat en el present, tu imagina't, no sé, una discussió amb la meva parella, jo resulta que jo en el passat, quan era petit, vaig viure moltes discussions a la meva família, jo vaig viure de forma molt abrumadora i això m'ha generat impacte traumàtic, potser una discussió de res en el present, de res. Evidentment no estem parlant de grans, grans discussions, segur que ens... Una coseta et pot activar allò. Sí, exacte. Llavors, el meu cos reacciona perquè aquest estímul activa aquestes memòries, però no és un procés conscient i de sobte jo em trobo abrumada, desbordada emocionalment i això doncs em pot portar a tenir conductes alimentàries alterades, a buscar coses que em calmen. Alcohol, compres, com... Bueno, el que fa, el que fem per calmar-nos. Que cada un tindrà els seus, que se li diuen recursos de supervivència. I això també m'hi he trobat. Què passa? Que això confon molt perquè dius, si no m'ha passat res, que per què estic així si no m'ha passat res? Sí, sí, t'ha passat, el que passa que no ets conscient, o el que passa que ets conscient del que t'ha passat però no li estàs donant la importància o no saps amb què està relacionat. I clar, aquí és que, una de les coses que faig a teràpia, no? Utilitzar aquestes situacions per anar indagant. Sí, però sobretot un pas important és de nou, és que vamos, m'acabaré sent passada per repetició, però prefereixo ser passada però que ho aprengueu, que no fer-ho. I és validar, ser compassius, perquè si no ho som, el que fem és enfrescar-nos amb la crítica i d'aquí ja tanquem la porta a la resolució. Sí? Llavors, entendre que ni l'angoixa, l'ansietat pel menjar, les conductes compulsives, ni el nostre cos, no són un problema. No són un problema, al contrari. Inclús podem veure com ajudes. Sí. O sigui, com a senyals, no? Com a senyals, exacte, com a senyals. Sí, moltes persones diuen és que el meu cos és que reacciona, és que no, o s'ho diuen i no, és que el teu cos està aquí per ajudar-te. El teu cos fa el que pot, amb el que té, i només està per ajudar-te a sobreviure. I és el que tu vas dir dels primers programes. Està per ajudar-te, tu has de saber només escoltar-lo. Exacte. I observar què et passa, el menjar també. El menjar està per tu, per nutrir-te física i emocionalment. I l'ansietat pel menjar també podem veure-ho com que s'activa com un cartell, no? Sí. O s'activa com, hi ha alguna cosa que atendre, no? Llavors, si ho agafem d'aquesta forma, aquí sí que podem començar la resolució. Doncs, Sandra, hem d'acabar avui les seccions. Quedem amb aquestes dades que ens dones, no rendir-se, escoltar-nos, sentir-nos nosaltres mateixos i, sobretot, el que dic, no rendir-se. No rendir-se. Sandra, i tractar-se bé. I, Sandra, moltes gràcies. I ens veiem el dijous de la setmana que ve. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu, bon dijous.